Hola, soc Sergi Campillo i em presento a les primàries de Compromís a l'Ajuntament de València. Perquè, com tu, imagino una València oberta, una València imaginativa, una València amable, una València orgullosa de la seva cultura, una València que impulsi i protegisca el seu patrimoni històric, una València que posa en valor el seu immens patrimoni natural, com l'Albufera. En definitiva, una València verda que aprofita el seu immens patrimoni natural per a impulsar la seva economia. La meva experiència durant els últims 4 anys en el grup municipal de Compromís en l'Ajuntament de València m'ha fet veure que el model del Partit Popular és un model caduc, autoritari i corrupte. Jo aposto per un govern municipal que baixi al carrer, que parli amb la ciutadania. Per què no vindre, per exemple, als mercats municipals a parlar amb la gent sobre quin és el seu model de ciutat? Per què no parlar amb els moviments socials per a construir esta València entre totes i tots? Jo, que vinc del moviment de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals, aposte perquè la diversitat sigui un valor fonamental en aquesta ciutat. Front als grans esdeveniments ruïnosos, vull la València dels barris. Uns barris ben connectats entre si, per un bon sistema de transport públic, per vies ciclistes, uns barris amb suficients zones verdes, uns barris on els nostres xiquets puguen jugar en els seus carrers, on els nostres majors puguen reunir-se per a xerrar en les nostres places. En definitiva, tot això són els valors que vull aportar a la candidatura de Compromís per a l'Ajuntament de València. Atrevim-nos, imaginem València.